Bueno, una vegada creat el climograma i la taula, ara el que anem a fer és duplicar-ho per així, canviant les dades d'aquesta segona nova taula, poder comparar el clima de dues regions diferents. Primer comencem per la taula, la seleccionem tota i amb el botó dret mateixa seleccionem còpia al portarretalls i ara fem clic on volem la nova taula i enganxem una còpia d'esta nova taula. Fem exactament el mateix per al gràfic, per al climograma. Enganxem al costat de la nova taula. Com se'ns ha quedat una miqueta pegat, el separem una mica per a que quede millor. Ara ja tenim el nou climograma, la nova taula, però el nou climograma, les dades que porta estan referides a la taula antiga, ja que al copiar-lo ha agafat les propietats del climograma de dalt. Aleshores anem a canviar això per a que es referisca a la nova taula. Fent doble clic i ens anem al menú interval de dades. Pestanya interval de dades i minimitzant este quadre seleccionem les dades de la segona taula. Recordeu que hem de seleccionar els títols però no la línia de mitjanes. Així quedaria, però veiem que ens ha quedat mal perquè la temperatura va en barres i les precipitacions va en línies. Per canviar això, tornem a fer clic en el botó dret sobre la sèrie de la temperatura, per exemple, on anem a interval de dades, i en les sèries de dades intercanviem la temperatura i la precipitació en el botonet d'ací baix. Per a què? Ara la temperatura va en línies, esta línia blaveta d'ací baix, i la precipitació va en barres. Seleccionem la línia de les temperatures i anem a canviar-li el color i el seu gruix. Com abans, posem vermell clar i 0,08 de gruix. Ja de passo podem canviar-li perquè va referida a l'eix de la dreta i la temperatura es té que referir a l'eix de l'esquerra, si recordeu. Ara fem el mateix amb les barres de precipitacions. Canviem primer l'eix al que es refereix, la precipitació va a l'eix secundari, i també llevem, ja que estem ací, la separació entre barres. Canviem el color, triant clar, i ja pense que ho tenim tot. Fem clicar d'acord i el climograma ara és exactament igual que el de dalt, però referit a la taula que té a l'esquerra. A aquesta taula d'ací. Ara, per referir a aquests nous canvis, anem a canviar-li, per exemple, els títols del climograma, fent doble clic perquè apareguen els marcadors negres, seleccionem el subtítol i canviem el nom de la ciutat. En comptes de ciutat 1, posarem ciutat 2, per a que sapiguem que aquest climograma es refereix a una altra ciutat. Fem el mateix en la taula, posem, per exemple, ciutat 2, el mateix que hem posat en el gràfic del climograma, i ara anem a canviar les dades de la taula. Anem a la pàgina web on tenim les dades, seleccionem la ciutat 2, copiem el portarretalls, amb el menú Edita, per exemple, copiem, i ara tornem a l'OpenOffice, seleccionem, és important que de baix per amunt, si no, no funciona, i enganxem les noves dades. Quan enganxem veiem que el climograma ha canviat, però veiem que els números han portat una miqueta de format de la pàgina web. Desfem, i per a que no portem format, en comptes d'enganxem, fem un enganxament especial. I ahir seleccionem l'opció text sense format. Este quadre és per a canviar-li algunes propietats i ara veiem que estan ja les dades, però que han vingut els números sense format. Així tenim ja el nou climograma, que és completament diferent al de dalt, perquè les dades, evidentment, canvien. Per veure-ho tot més a la vegada, podem, per exemple, escalar la visualització de l'OpenOffice, que es vega tot més menut, i així podem veure els dos climogrames encabits dins la finestra. I així és més fàcil comparar-los. I també podríem canviar les dades d'alguna de les taules.